la festa ha arrencat a un quart de nou del vespre, amb una repicada de campanes. Després, seguidament, hi havia la cerca via des d'haver entallat fins aquí al barri de les Ulletes, i el sopar Pobà, que ara s'està fent, que hi ha unes 200 persones. Després del sopar, doncs, ja veieu que és la part de dalt a la plaça de Maiol, on actuen els grups i joquis, etc. Fins que s'acabi, fins al dematí. El dissabte de diumenge també tenim activitats... El dissabte comencem a la tarda a les 3 aquí, campionat de truc, aquí al Centre Cultural de les Ulletes. Seguidament hi ha explicació de contes i concurs de coques. Concurs i degustació. Després, a la tarda no hi hauria res més. A la plaça de Maiol, a les 12 de la nit, doncs, concert amb un grup d'aquí de la Garrotxa, l'acció de Vareu a Pobilla d'aquest any 2013, i després hi ha un disc mòbil Sarau, amb el disc i corba, doncs, fins al dematí. La participació del sopar normalment s'empeixia? La participació del sopar, doncs, van començar a 100 persones i ara actualment som a vores dels 100. I s'espera que les festes, encara que hi ha previst que plogui una mica... Sí, hi ha previsió de pluja per al cap de setmana, però bé, ara som optimistes i diumenge o divendres hem començat bé, diumenge ens ha aguantat el temps, podem fer el sopar i sembla que la plaça, doncs, també ens aguantarà. Demà veurem ara què fa. Visca el Barça!